si jo et dic que si anés amb el cotxe, pum. No, pito primer, Quan vulguis. Hòstia, hòstia. Va, som. Sortiu ja. Bueno, si vas cotxe amb motxiclet, digue-m'ho, aparta i adelanta. Vale, això ho farem. Moment. Fet. Tira esquerra. Un segon. Vale. Cotxe liada que flipes, només tenim la moto. Sí. Ojo que no vingui un boig per davant a fons. Sí. Ojo que davant. Bueníssima! Nadie no es recto. Com vulguis tu, com tu vegis. Sí. Uita, tens una de l'esquerra per la carretera. Marta! No, tio, si ens pillaran, trencaran negociacions. Seria bona, Sí, quasi li cau al cap. Hòstia, avui els del poble estaran distrets. No em passa mai res aquí. Que bon. Vale, vindrà un patrulla per davant. Doncs ara ja pots tirar, no? No ho he vist! Déu! Mirant el patrulla de davant. I torna. Tira, que ha pujat. Sí. Torna. Beneit! Va, tira, és igual, va a fondo. Ja està, s'acabó. Molt fort. Vale, ens ve, Ojo. Un altre davant.
només la moto. Vale. De miracle, Que l'ha tancat un cotxe i no se l'ha cardat de miracle. Sí, segueix en peu. Uepa. Aquí he vist unes ulleres, doncs. El tenim aquí enganxat. No, manté bastant la distància. Ara està enganxat. Ha frenat? Vale, no li has fet, Sí. Se l'ha vist a veure. No l'he vist. No! Mana'm? Ens veu? Sí. Vale, està bastant lluny, Que pilles màxima velocitat, ja està. Ens veu, Encara el tenim. A mi em va 0. A mi em va fatal. Les ulleres les tinc cascadíssimes. En distància, Sí, tira. Tira, que encara ens pillaran, tio. Ell s'ha quedat un pinyo de l'hòstia, saps? Ja t'ho diré com podem fer, el lío aquest. Vale, si tirem una miqueta més, li pots fer el lío. Jo crec que en el pont li podràs fer. Sí, prova-ho. No ens veu. Vale, ens ha vist? Sí. Sí. Vaja, les meves ulleres, el nostre també està xulo,
Aquí li podries fer el liu de la gasolina pujant amunt o tirant recte. Ens veu, eh? Ens veu bastant bé. Ara no ens veu. Ara ens veu. Ara no. Però ens veu, eh? Ara no. Fes una altra curva sense que ens vegi. Ens veu? Ens veu, eh? Ens està veient. Ara no. Ara sí. Ara no crec. Vale, ja. Jo crec. Sí, jo penso que sí. Jo crec que ja li has fet el liu si no te'l trobes ara. Ja està, esquerra. Jo no el veig per darrere. Els sento però no els veig. Anem cap a casa, no? Que bona, ha molat molt, tio.